Comencem amb imatges d'avui de matí des de la Vadia de Palma, un diumenge que ha tingut dues meitats, podrien dir, la primera encara marcada per aquests niguls que han estat les restes d'aquestes precipitacions que ens han afectat avui vespre, tot i que el bessó de la pluja ha quedat dins la mà, han tingut alguns acumulats significatius a bandes del llevant de Mallorca principalment. Durant el dia, doncs ve una situació tranquil·la i al cap vespre amb moltes més tornes de sol. Això sí, la temperatura avui ha quedat encara relativament frenada. I al cap vespre, com ve de moltes més estones de sol, l'ambient ha quedat molt més assolellat, la temperatura ha pujat una miqueta, de fet hem arribat a tocar els 25 a 26 graus cap a Mallorca i fins i tot els 28 a forma entera. La gent ha aprofitat aquestes estonetes de sol per fer una nedada i aquesta serà la dinàmica que tindrem durant bona part de la setmana. Venen dies de bon temps, assolellats i amb temperatures que aniran pujant a poc a poc. Bon vespre, tancam la setmana després d'aquesta cap de setmana, podríem dir, d'ambient inestable i amb precipitacions que ahir i avui vespre han fet acte de presència, però que, com dèiem, avui cap vespre ja donen pas un ambient molt més destapat i amb temperatures que, com dèiem, pujaran progressivament al llarg d'aquesta setmana. Fem un resum, en aquest cas, de l'episodi de precipitacions que han tingut aquests dos darrers dies i, de moment, com dèiem, la pluja més destacada la trobam a bandes de Llevant, de Mallorca, que també alguns punts d'interior, per exemple, cap a Lluvi han registrat aquests 23 litres per metre quadrat, també cap a Petra de Nou, a de Nou, 20 que ha en canvi, a la banda de Ponent, com veus, les precipitacions han estat més escasses. La dada més significativa, aquests 9 litres de Banyalbufar, bufà, 6 andrats, també 8 a Palma i a Menorca, poca de pluja. La que ha arribat, només 7 litres cap a Sant Lluís, 5 també en el Mercadal, 3 uh, en el Mercadal o 5 a Ciutadella, i a les Pitiuses avui vespre pràcticament no ha plogut, sí que va ploure una miqueta més al llarg del dia d'ahir, uh, aquests cel d'I3 d'Eivissa, també cap a Sant Antoni, o 5 a Sant Francesc, una pluja que ha vengut acompanyada de tempesta, però com dèiem, la gran part d'aquesta precipitació ha quedat finalment dins la mà. I amb aquest cel encara avui una miqueta tapat, les temperatures no han pujat gaire. Sí que ho han fet quan s'ha començat a destapar, però tot i així els termòmetres han quedat per davall del que pertocaria per aquesta època de l'any, ja veiem aquesta dada de fins a 25 graus cap a Ciutadella, també a Sant Lluís. Avui amb una mica més d'amplitud tèrmica respecte a les temperatures que van tenir el dia d'ahir. La mínima ha quedat entorn als 17, 25, com dèiem. També gairebé 10 graus entre mínima i màxima a Pollença, també a Monacoca, aquests 26 graus. I com dèiem, avui la temperatura més elevada s'ha registrat a Formentera, tocant aquests 28 graus. Aquests valors seran més habituals aquests propers dies i és que pensem que arribarem a tocar a fregar aquests 30 graus. Ara bé, a banda de continuar amb la previsió, Anem a fer una petita repassada a les imatges que ens heu enviat al llarg d'aquest diumenge i començam amb aquest petit tard de Sant Martí a primera hora del dematí encara veiem algunes precipitacions en general molt febles, quan anem un dematí encara carregat amb molts deniguls eh, tot a tota banda de, de l'Arcipèl·la, en no el cas, per exemple, de Menorca. També han tingut algun nivell d'evolució durant les hores centrals de la jornada cap a Eivissa, que fins i tot ha deixat una miqueta de precipitació. I que, a millor ja veis el cap per un ambient molt més destapat, quan anem aquests niguls també que creixien en a punts de l'interior de Mallorca. Demà les podrien repetir una miqueta més cap al nord, encara restaria una miqueta d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, però com veus, ja una hora baixa de salt molt més destapat, amb una situació marítima també molt tranquil·la, i aquesta podríem dir que ha estat la tònica d'aquestes darreres hores. I per acabar, avui, vos deixarem amb aquesta imatge curiosa de Formentera, des de la platja d'Escopinà, veiem aquesta paret de dofins que nedava enfront de la costa i la gent, sens dubte, ha quedat aprofitant per mirar-la. Una imatge fantàstica per tancar aquest diumenge. I anem a repassar ara a través de les imatges del satèl·lit Meteosat precisament l'evolució d'aquests nivells quan dèiem a primeres hores del dematí. Aquest embossament es anava desplaçant Mediterrani endins, per tant, deixàvem enrere aquesta inestabilitat, aquestes precipitacions, i com veus, amb el capvespre, amb un ambient molt més assolellat, tant a la península com també a la Mediterrània més occidental, sí, cap al sector d'Itàlia, encara amb aquesta inestabilitat precisament pel pas d'aquest embossament d'aire fred. I per demà, doncs bé, veiem que entrant dins un període, dins una dinàmica més tranquil·la després d'un començament de juny bastant inestable. Com veus, demà l'anticicló s'imposa, sembla que aquesta massa d'aire càlid vol pujar una miqueta, en aquest cas un isoterme en torna als 16 graus, 1.500 metres, que s'anirà desplaçant i farà que també les temperatures vagin pujant progressivament al llarg d'aquesta setmana amb un temps en general molt tranquil, el vent encalmat, i moltes estones de sol. I aprofitant, com dèiem, com sempre, que són diumenge, no a fer una vegada a l'evolució dels termòmetres al llarg d'aquesta setmana, perquè dèiem, no veiem Grans canvis a curt termini, passant d'aquestes temperatures per davall del que pertocaria per aquesta època de l'any a una pujada progressiva de les temperatures ja començarà durant el dia de demà i és que a 1.500 metres aquests valors quedarien propers als 15-17 graus a tot arreu. Per tant, en superfície la temperatura quedarà al voltant dels 30 graus de màxima, com podeu veure al llarg de tota la setmana. I és que, en aquest cas, per demà començarem setmana amb un temps, com dèiem, molt tranquil. Dinàmica de temps a sol allà, qualque boireta a primera hora del dematí, qualque nivellet baix durant les hores central de la jornada, vent que canvia de direcció, en aquest cas bufarà de component sud, amb aquestes màximes que poden arribar a tocar els 27 graus cap a les pitiuses. També a Mallorca, pocs canvis. Com dèiem, durant les hores central de la jornada, a migdia podrien tenir alguns sigles d'evolució, en aquest cas, principalment, a punts d'interior, nord de Mallorca, per principi no esperam, precipitacions, qualque boireta a primera hora que s'anirà fent a mesura que sorti el sol i aquestes màximes cap a punt d'interior i nord de l'illa amb aquest vent de component sur podrien arribar a tocar aquests 29 graus puntualment podrien fregar els 30 a Menorca també, els canvis. Quedaria qualque redol de maró al nord de l'illa, però en general amb una situació marítima molt tranquil·la, molt plàcida, redols de marajol, de mar arrissada, per tant, molta tranquil·litat a la mà. I amb vistes a dimarts, podeu veure el mapa totalment assolellat, no esperant ningú, us repetirem la possibilitat d'aquestes boires a punt d'interior d'Eivissa i també de Mallorca amb el vent molt variable, molt encalmat, amb bat durant les hores centrals de la jornada i repetim aquesta mateixa situació cap a Menorca. I és que, com dèiem, en general esperam una setmana molt tranquil·la, sense variacions a curt termini, Dimecres tornarà a dominar el sol, qualque pinzellada de nigulsats, les temperatures no canviaran gaire, podrien davallar una mica entre dijous i divendres, però no serà una davallada molt significativa, i sí que divendres pareix que podrien arribar algunes pinzellades de nigulsats, veurem, encara queden molt de dies, però, com dèiem, a curt termini, no esperant canvis, esperant una setmana molt més tranquil·la, després d'aquest començament de juny, amb dos episodis de precipitacions molt ben arribades, una mica tascasses, pensaven que ploraria una mica més, però tot i així, com dèiem, esperant una setmana de molta tranquil·litat. Nosaltres aquí de Sant, que acabo de passar un molt bon vespre i molt bona setmana.